canvi, el titell ara és titellaire. Però no puc parlar. Només estirar fils. Canvi. Els titelles no parlen? Molt bé que la fa rodolar aquesta titella. També la puc fer rodolar pel terra. Titelles, us poseu de peu els dos. Ara sou miralls. Un fa moviments i l'altre en el mirall s'ho copia. Sou un mirall. Un fa i l'altre copia. S'ha tornat el peu.